The wait is over. Catalonia's three pro-independence parties, including that of exile leader Carles Puigdemont, have together won 70 of a total of 135 seats in yesterday's snap poll to elect a new government in Spain's richest province. But does this really mean separation of Catalonia from Spain? Let's cut straight across to Carles Puigdemont speaking to the media personnel. Que comença a Catalunya, a l'Estat espanyol i a Europa. I ha de ser una etapa presidida per solucions polítiques, no per repressió penal ni per aquesta repressió de l'Iran en què han entrat, que els porta fins i tot a ridículs, com el que vam de veure entre ahir i avui, de considerar que les mobilitzacions de l'11 de setembre, mobilitzacions que potser alguns de... en part de l'estratègia de la violència de la rebel·lió. Crec que com a gest de bona voluntat el president Rajoy, el govern Rajoy, hauria de repatriar tots els policies que de manera extraordinària ha enviat a Catalunya des del mes de setembre. Crec que hauria de retirar també els homes de negre que prenen decisions de manera il·legítima en nom d'un govern ocupat. I que hauria de fer una crida també a la moderació dels seus sectors socials i mediàtics més radicalitzats que van expressar i van arbitrar a partir d'aquell clam del A por ellos tota una política i tota una declaració. I també no hauria ja de prendre cap més decisió en nom d'aquesta Generalitat ocupada. Aquesta reunió s'hauria de fer sense condicions per cap de les dues parts, sense cap condició prèvia. I en tot cas, crec que ve el temps de la recepta de la política. La recepta Rajoy ha fracassat. La recepta Rajoy no ha fet res més que demostrar que a més mobilització dels catalans, més vots a favor de la independència. Hem superat el rècord fins i tot de l'1 d'octubre, que va superar la participació a favor de la independència del 27 de setembre, que alhora havia superat el 9 de novembre. No hem parat de sumar vots en el plebiscit permanent sobre la independència de Catalunya, mentre que el 155 ha perdut clarament el plebiscit. És el temps d'una vegada d'aquella recepta que ja li vaig demanar la primera vegada que em vaig trobar amb el president Rajoy a la Moncloa. La política. I la política no es pot fer sense diàleg. El dret a no dialogar no existeix en democràcia. I agradi o no el tema sobre el qual s'ha de dialogar, és obligatori de fer-ho. El reconeixement de la realitat és indispensable perquè pugui haver-hi solucions. Solucions a favor d'aquí, no de cap de les dues parts, a favor dels ciutadans. Qui pateix les conseqüències del 155 no som els independentistes, principalment ni només. Som tots els 7 milions i mig de catalans. La retallada al tercer sector, l'aturada al món de la cultura, l'aturada en la recerca d'inversió estrangera que ha representat el tancament de les delegacions, això perjudica l'economia, perjudica la gent que vol viure millor en el seu propi país i que té dret a fer-ho. I en canvi hem demostrat també abastament tots aquests anys, dècades diria jo, que quan hem assumit la responsabilitat de les nostres pròpies decisions, el país ha anat millorant, que és el que volem. I aquí ho volem els independentistes i els no independentistes. Volem un país millor. I el 155 no només no ens el garanteix, sinó que ens l'amenaça directament. Per tant, ve el temps de rectificació, ve el temps de la reparació del dany infringit i ve el temps del reconeixement, també. Aquest és el missatge que els volia transmetre en nom de Junts per Catalunya. I si tenen alguna qüestió, sometrem les seves preguntes. En tot cas, en Joan Maria, que modera. Us demanaria que em diguéssiu de quin mitjà veniu. Jordi, si us plau. Catalunya Ràdio, aquesta reunió amb Rajoy és una condició indispensable abans de decidir si torna o no a Catalunya? No, jo crec que és una proposta de bona voluntat, de bona fe, insisteixo, sense condicions. Crec que ningú que observi el que està passant a la política espanyola i a la política catalana pot tenir el més mínim dubte que el que convé ara és diàleg i negociació sense condicions, que vol dir, potser si n'hi ha una de prèvia, que és el reconeixement de l'altre. Jo no tinc problemes a seure'm amb el senyor Rajoy, cap ni un. Jo crec que després de les eleccions, després de tot el que ha intentat l'estat espanyol
perquè aquestes eleccions busquessin el plebiscit, l'aval al 155, després de que això no ha estat possible, crec que com a mínim, ens hem guanyat el dret a ser escoltats. Xavi, clar? El futuro de la política en un Estado democrático lo marcan siempre los electores, siempre. Es inaceptable, sería inaceptable que lo que han decidido las urnas no pudiera ser llevado a la práctica. Si digo que estoy dispuesto a reunirme con el señor Rajoy, excepto el Estado español, es que hoy por hoy, todos sabemos que hoy, en el Estado español, los resultados de las elecciones aún no se han aceptado. Y ante no conozco cuál es la posición del presidente Rajoy, pero evidentemente no tendría ningún problema si hay las garantías de verme también en la Moncloa. Ningún problema. Lo que quiero son soluciones. No puede haber ninguna solución, no se puede avanzar nadie si no se respeta el resultado de las urnas. Esto es indispensable en democracia. Y creo que unas elecciones con más del 80% de participación, honestamente, creo que son un mensaje nítido de los ciudadanos. Hay que hacer política a partir de ahí y tengo mucho interés en conocer cuál va a ser la posición del gobierno español ante estas elecciones. Cristina. No sé si vostè, tenint en compte l'experiència que hi ha hagut fins ara, faria un altre cop, una altra vegada, aquest primer pas d'agafar el telèfon, aixecar el telèfon i trucar-lo vostè directament o enviar-li un gest directe per trencar aquest gel. A veure, la història diu que aquest gest jo l'he fet altres vegades. Fixi's que el senyor Rajoy, quan jo vaig ser investit president, no ni tan sols em va trucar per fer la felicitació de cortesia. I en canvi jo el vaig trucar quan va ser escollit president espanyol. Jo ho vaig fer. I no tinc cap problema si ell torna a ser escollit president espanyol i es presenta en les eleccions i les guanya, de felicitar a ell o a qui sigui. A mi, si no, no em trobareu diguem-ne fora d'aquesta actitud, que em sembla que és la que pertoca per educació i per respecte institucional. Però també demano que aquest respecte i aquest reconeixement se'n tingui cap al que representem nosaltres. Som el govern de Catalunya. Ens va escollir un Parlament.